Ja fa 21 anys que es va crear la unitat canina dels Mossos d'Esquadra. Aquesta unitat s'ha anat ampliant i perfeccionant amb el temps i aquest mes de juny es reforçarà amb la incorporació de 15 agents més als serveis centrals. Actualment, la unitat la integren 17 agents. Aquest servei dels Mossos és des del mes de febrer a la residència canina de Can Gener, a tocar de la presó de Quatre Camins de la Roca del Vallès, i el componen 40 gossos. La unitat canina dels Mossos d'Esquadra es va crear el 1984 a partir de gossos de particulars i es va consolidar amb els Jocs Olímpics de Barcelona el 92. Els primers anys es van instruir fora de Catalunya, però des de fa 3 cursos els agents de la unitat canina es formen a l'Escola de Policia de Catalunya. La unitat canina la componen 40 exemplars, majoritàriament pastors alemanys, pastors belgues i labradors. Són gossos que es caracteritzen per ser sans, forts, amb un bon temperament i un instint molt desenvolupat. L'entrenament que cada gos rep depèn del tipus de servei que ha de fer. Els serveis que ens ocupen més estona o que per estadístiques surten menys són serveis preventius de recerca d'artefactes explosius pel que fa a la seguretat de les personalitats que ens venen a visitar. Llavors també tenim un número no tan important, però que seria el tema de recerca d'estupefacents, i parlarien dels camells seria el rescat de persones. Els 40 gossos de la unitat canina tenen les millors atencions. Les gosseres es netegen cada dia amb diversos productes per evitar contagis per paràsits i fongs. A més, 4 cops l'any es fa un control microbiològic del sòl. Pel que fa al personal humà, la unitat està integrada per 17 agents, però a mitjans d'aquest mes se n'hi incorporaran 15 més. Cada agent treballa i entrena un gos i en té un altre de recanvi.